som en Fèlix. La meva vida és plena. No us negaré pas que recordo amb enyorança aquells anys en què podia volar lliure per tot arreu. El món era infinit i, cansat de passar dia, triava la branca de sabre on passaria la propera nit. Però, quan em vaig rompre sala, vaig haver d'acceptar que la meva vida ja no corria entre els núvols i trobar-li un sentit. Mantenir l'essència que fa que les coses valguin la pena era qüestió d'aprendre a deixar-me estimar. I per què no anem allà? Jo trobo que és el que hem de fer. I vam venir i vaig tenir molt bona idea. Estic molt contenta, molt, de ser aquí. Ya cuando cuelgas tu ropa y te pones el uniforme de auxiliar, ya los problemas quedan fuera, ya tú tienes que estar para darle alegría a ellos y ponerle positividad. Es un trabajo que, aparte de llevarte el sueldo, también te llevas una retribución personal. Hi ha tres metges que ens atenen. Jo no tinc que dir més que també estic molt contenta. Les que estem impossibilitades. No mos poden donar dutxa cada dia, ni pensaré, però rentades totes cada dia i un dia en la setmana dutxa. En lo que uno hace normalmente solo, ellos ya no pueden y tú le tienes que ayudar. Aparte de que demostren que saben la seva feina, la fan amb carinyo i com que broma, ja ens estima totes. Hablas con ellos una relación que para mí es más gratificante. Ya de peluquería para ellas es importante, porque parece que no, pero la imagen es de las pocas cosas que nos quedan con los años para poder mantenerla. Peinarla, cortarle un poquito, aunque sea ponerle dos rulitos y un poco de secador, ya ellas se vienen arriba y se encuentran mejor. Ya por la mañana ellos tienen sus actividades, tienen fisioterapeuta. Caminar un poc, hacer sus cames. Pues esto de la animadora, animadora y educadora. Sí, sí, ellas son las que se encargan un poco de que son las actividades, etcétera, de organizarlas, de movilizarlos a ellos. L'engranatge del temps s'harmonitza per tal que les coses estiguin a punt. La lavandería es una zona muy importante de aquí. Mancha mucha ropa, hay mucho cambio de sábanas y al final nos conocemos todos mucho. Aquí funcionamos todos como un equipo. En el momento que falle uno, que no haya ropa, por ejemplo, ya falla todo. La tensió psicològica també és essencial. Vaig tenir un, que diuen, un golpe de ansiedad. Oh, és que venien molts els auxiliars, me feien una estona de companyia, me deien paraules. Ara hi ha un psicòleg que no ha hagut de m'estar, gràcies a Déu. Una de les bases de la salut és menjar bé. La cuina és una part molt important del dia a dia. L'activitat a la residència és contínua. De què manera poden fer activitats que a ells les llenen? Elles s'encarguen d'animar-los un poc. Vinga, vente, que te lo passaràs bien, tal. En definitiva, de dar-los un poc d'alegria. A l'hora del dinar, els comensals omplen a poc el menjador, fent agradable un moment quotidià. Jo a les meves amigues els dic que no hi dubten ni un minut. Si arriben a estar en necessitat, sense pensar-hi aquí, però tot d'una. Tots els dimarts juguen a bingo. Una tontería, pero pones cuatro numeritos y que le toque una colonia, ya para ellos te hacen una fiesta con eso. Que ho sentiu, ara mateix, al menjador hi ha actuació musical. Thank you.
els divendres ve una altra, una Toñi, molt agradable, i ratllam de coses d'amor antigues. Clar, com que totes més o menys som antigues. Alguns dies són especials i des d'Espati els veig sortir cap a un lloc interessant, com ara avui, que van al Teatre Principal. A les activitats en grup hi sumem les aficions particulars de cada usuari. Això m'agrada moltíssim, molt, molt, molt llegir. Som molt llegidora, no me cansa mai. Amb un tres i no res comença una festa i ja faig tard. Quan es fa fosc, sé que estic a un lloc segur. Jo som bon dormidor, m'acosta bastant dormir. I com és natural, pensant en si qualcú se posa malalt, i ai, com deu estar, ho demano. Bueno, formant família, és això que han de pensar la gent, qui tingui dubte a venir. Quan ets aquí, estàs en família. I tot el que passa, més senzill o més dolent, a un altre, ho sents i ho comparteixes. Els estimo. Són una monada.